Així sona la música que fan aquestes dones i estos homes, i així és com dirigís Juan José Cuenca i Antón, que despedim en un fortíssim aplaudiment. Davant vosaltres, ell és Josep Rafael Pasqual i Vilaplana. La banda va interpretar Kiss, Eagles from the Musical, original de Alveus i Anderson.